tot això? No, que veieu tapat aquí? Trenco una mica, mireu, com sortirà la mel. Així per davall de les mans. No tanquis les mans, així no les tanquis. Així, no tanquis les mans. Tot és a fora. Vinga, tot és a fora. Ho veieu? Però tot... Una reina que estigui a punt. Tardor els fan fora, es moren tots fora, i la reina posa i no els ofes. M'hi trauré el pròxim, a veure, que tinc més negre, que ho veieu, un mascolot més negre, aquí va. Pesa tant, pesa tant. Doncs deixo una miqueta així. Ah, sí? No, potser, eh? Les formigues són tan petites que són... Ah, sí? Sí, sí. Ara, nois i noies, com que demà...